began. Mr. Chairman, ladies and gentlemen, great was my admiration in listening to the remarks addressed to the youth of Ireland a moment since by my learned friend. It seemed to me that I had... Hola? Sí? Què? Sí, ja m'ho ha dit que vigili. Aviam si me'n ramparé. Ostres, això és molt perillós, Bé. Bé, bon dia a tothom. La veritat és que estic molt contenta de ser aquí per parlar una miqueta d'aquest llibre que és el monòleg de la Molly Bloom, editat per Cal Carrer. Soc Antònia Carrer Pons, l'editora de Cal Carrer, i estic també molt contenta que m'hagin convidat a celebrar aquest acte de final de cloenda aquí en un lloc tan bonic i en una població tan entranyable com és Argentona. Bé, suposo que tothom sap que aquest any, el 2022, fa 100 anys que es va publicar l'Ulisses de Joyce. L'Ulisses, si no recordo malament, es va publicar el 10 de febrer del 1922, el mateix dia que el James Joyce feia 40 anys. Per tant, és una novel·la que fa molts anys que corre, és una novel·la molt important perquè ha canviat la història de la literatura i és una novel·la fascinant. No patiu que en parlaré poquet, no us fotré un rotllo. L'Ulisses, amb aquest títol, doncs ja es veu que Joyce fa un joc amb l'Ulisses d'Homer. I és cert, quan es van començar a publicar per capítols en diferents revistes els primers capítols de la novel·la, cada capítol anava encapçalat amb un fragment de l'Odissea. Després Joyce, quan va fer l'edició sencera, això ho va treure. Per tant, l'Ulisses de Joyce és la història d'un viatge, com l'Ulisses d'Homer és la història d'un viatge, amb la diferència que l'Ulisses clàssic es passa 20 anys voltant pel món i viatjant per moltes illes i coneixent dones i tot això, i l'Ulisses de Joyce, que es diu Leopold Bloom, doncs el Poldi que li diuen, doncs viatja només un dia. La novel·la està situada, passa el dia, ara espero no equivocar-me, el 16 de juny de 1904, que és un dijous, i la novel·la comença a les 8 del matí i s'acaba a les 2 de la nit. Per tant, en lloc de 20 anys, són 18 hores. En lloc de voltar pel món, Leopold Bloom volta per Dublín. I la novel·la ens explica tot el recorregut que fa per Dublín aquest senyor durant aquest dia. Ara ens podríem preguntar dues coses. Primer, com és que sabem que és aquest dia? I després, per què és aquest dia? Començo per la segona, que és més curta. El dia 16 de juny de 1904, James Joyce va conèixer la Nora Barclay, que després es va convertir en la seva companya i amb la seva dona, es van casar després i van tenir 2 fills. Per tant, Joyce fa un homenatge a la data aquesta de la trobada. I sabem que la novel·la està ambientada aquest dia, no perquè els crítics ho hagin descobert, perquè la veritat és que us podeu imaginar que hi ha molta literatura sobre una obra tan important i tan fascinant com aquesta, sinó perquè Joyce ho diu. O sigui, hi ha diverses referències temporals al llarg de la novel·la i n'hi ha una que jo la trobo fantàstica, que és de gran escriptor, és allò de dir les coses sense dir-les directament, que hi ha una escena en què el Poldi va a la biblioteca i es troba la bibliotecària que està omplint un informe amb la màquina d'escriure i hi ha la data, i allà diu dijous 14 de juny del 1906, i per tant això jo ho trobo que és magistral. Bé, per tant, la novel·la aquesta és la història d'un viatge i en aquest sentit és la història d'una ciutat,
perquè el Poldi es va trobant amics, es troba uns que van a un enterrament i ell va cap a l'enterrament i agafa el tramvia o l'autobús, ara ja no me'n recordo, va caminant, va als pubs, s'emborratxa, fa tot de coses, no?, de la vida quotidiana, i per tant la novel·la ens explica la història o la geografia de Dublín. Això és molt bonic, anar resseguint els carrers. Jo us confesso que quan vaig llegir l'Ulisses sencer durant el confinament, que tothom, ja abans del confinament i després del confinament, doncs durant el confinament, com que teníem molt de temps, em vaig llegir l'Ulisses sencer i ho vaig fer amb la tauleta al costat i anava mirant a Google els carrers per on passa aquest home i clar, vas veient totes les zones de Dublín que va recorrent, no? Joyce, quan va escriure aquesta obra, no vivia a Dublín, però ell es va documentar moltíssim, va preguntar, va escriure a persones que ell coneixia, que encara vivien a Dublín, per documentar exactament el lloc on era la botiga que ell citava, on era el banc aquell, el quiosc de diaris, què sé jo, tot, no? I ell va dir una vegada, que això ho trobo també fascinant, una mica vanitós, però que està molt bé, que ell va dir que, Déu no ho vulgui, bé, no sé si va dir això, però bé, és igual, va dir que ell escrivia l'Ulisses perquè si alguna vegada Dublín quedava destruïda, que es podria reconstruir seguint l'itinerari del Leopold Bloom. Clar, això és fantàstic, no? Per tant, és la història d'una ciutat, és la història d'aquest viatge, és la història d'un home, el Leopold Bloom, que és un home casat, que té 2 fills i que va fent de les seves, i és la història d'una dona. La dona es diu Molly, es diu... sí, el diminutiu que li diuen és Molly, es diu Marion. És una cantant d'òpera, és una senyora sexuada, és una tia que està bé, que és morena, plena de vida, de vitalitat, que prové de Gibraltar i que no s'assembla de res a la Penèlope d'Ulisses, perquè com sabeu la Penèlope s'espera a casa 20 anys allà amb paciència esperant que torni l'altre, i l'existència de Penèlope només es justifica per la tornada d'Ulisses. Ella com a dona no és res. A més, el que fa, que és teixir, a la nit ho desteixeix, no? I per tant no té com entitat pròpia, no té vida. I a més és una dona que es manté fidel al seu marit. La Molly, no. Clar, han passat molts segles, la Molly és de començaments del segle XX i és una dona vital, vitalista, que té amants, que li agrada menjar, que li agrada el sexe, que ja està tipa del seu marit i que, doncs, en fi, explica la seva vida. Això és una altra cosa magnífica que ha fet Joyce. El llibre, com sabeu, té 900 pàgines, és molt llarg. La Molly no diu res en tot el llibre. O sigui, tot el que sabem de la Molly és perquè ens ho explica el seu home o perquè ho explica el narrador. I llavors el que deduïm és que és una dona, doncs, com moltes dones que controla el marit, que li diu ara vés a comprar això. Hi ha una cosa molt graciosa, li fa anar a comprar una pastilla de sabó i ell va a comprar la pastilla de sabó i es passa tota la novel·la amb aquella pastilla de sabó a la butxaca. Clar, és un dia, tampoc no se li desfà, no? Però té la seva gràcia i al final Joyce fa una altra cosa extraordinària, que és deixar parlar la dona, i és això que teniu aquí. El monòleg de la Molly Bloom és l'últim capítol de l'Ulisses de Joyce, en què la Molly, que no ha dit ni mu en tota la novel·la, aquí no para de parlar. La Molly està al llit, sent el seu marit a baix a la cuina, són les 2 de la matinada, sent el marit que arriba, es fa la dormida i llavors pensa. I recorda tota la seva vida i va explicant el que a ella li sembla. I llavors veus la relació matrimonial des d'una altra perspectiva. Aquest capítol és importantíssim perquè Joyce va inaugurar el que n'han dit el lliure fruir de la consciència, o no sé com se n'ha de dir això, l'Stream of Consciousness, que és un procediment literari que marca tota la història de la literatura
i això està expressat aquí d'una manera extraordinària. No hi ha punts ni comes i tot i això no és difícil de llegir perquè va seguint el discurs de la protagonista. A Cal Carrer hem publicat el monòleg de la Molly Bloom per una raó. En primer lloc, doncs, per donar-li veu a la Molly i no al Poldi, i després perquè, clar, com que l'Ulisses és una obra que fa por, doncs hem pensat que començar pel començament doncs, està molt bé, no? I això ja ho veieu, aquest llibre és curtet. Jo, aviam, com a lectora, us animaria a llegir això i a llegir l'Ulisses. L'Ulisses és un llibre que no ens ha de fer por, perquè és la traducció del Joaquim Mallafrè, que sé que ha vingut aquí i que ja coneixeu, és una meravella. És aquesta, és la traducció d'ell. És una meravella. Llisca com un mar de plata. És una cosa extraordinària. I aquesta és una altra de les grandeses del Joyce. Per mi Joyce, que fa 100 anys que va escriure això, aquest llibre és un llibre absolutament modern. És modern pels temes que tracta i és modern per l'estil, perquè hi ha una combinació de recursos lingüístics que és extraordinària. O sigui, hi ha latinismes, frases i paraules cultíssimes, això barrejat amb les marranades més grosses que us pugueu imaginar, barrejat amb cançons populars, barrejats amb llenguatge vulgar, amb slang, i clar, és una delícia. Per capbussar-te en aquest mar de plata que és l'Ulisses, per mi el que heu de fer és llegir. I si no ho enteneu és igual, us deixeu, jo no ho he entès tot, hi ha moltes coses que no les he entès, però és tan bonic, és tan fascinant el món que crea amb aquests personatges i és tan extraordinari l'ús del llenguatge que, mira, la raó que se'n vagi a fer punyetes. Si no s'entén, potser no cal entendre-ho, no? Deixem-nos portar i banyem-nos a la platja. Bé, i acabo, com que això és una lectura, llegeixo la contracoberta del llibre perquè us acabeu de situar que ara suposo que una mica la idea sí que... Bé, espero que us hagi aclarit alguna cosa. Comença amb una cita del llibre que diu: es tornen bojos per ficar-la al lloc d'on van sortir. Diries que no poden arribar mai prou amunt. Això és una cosa que diu la Molly, que l'hem triat amb tota la mala intenció del món. Som dijous, 16 de juny de 1904. Leopold Bloom, Poldi, ha sortit de casa a les 8 del matí i hi torna a les 2 de la matinada. Marion Bloom, Molly, el sent com arriba, com entra, com es fica al llit, com s'hi ageu cap i colat. Aquesta imatge és fantàstica, no? És que te'ls imagines, jo me'ls imagino tots dos allà, i ara us diré una cosa que no diu, el Poldi li va fent petons al cul, i l'altre diu, mira que em fer-me petons al cul, però bé. Sap que ha anat a comprar ronyons per esmorzar, que ha anat a l'enterrament de Paddy Dignam, que ha begut, que ha anat de putes i que es pensa que ella té un embolic. Molly Bloom té 33 anys, és cantant, de cabells negres, grossa, amb un bon pitram i li agrada tirar-se les cartes. Amb el marit ajaçat al llit, pren la paraula per primera vegada en tota la novel·la. Recorda la infantesa a Gibraltar, la filla Millie, de 15 anys, Rudy, mort als 11 dies, els 2 ous que li va demanar ahir el Poldi per esmorzar, la gata negra que volta per casa, les aventures eròtiques i sexuals. Vet aquí el famós monòleg interior de la Molly Bloom, al final d'Ulisses, on la magnífica traducció de Joaquim Mallafrè arriba als cims més alts. Escrit sense signes de puntuació, el lector s'hi capbussa, cau en la temptació i se l'empassa d'un glop. Moltes gràcies. Sí, perquè ell no havia fet mai una cosa com això de demanar que li portessin l'esmorzar al llit, amb un parell d'ous des de l'hotel City Arms, quan es feia el malmirrós amb una veu de caiguda. Tot un personatge per fer-se l'interessant. Amb aquell fardot de Mr. Riordan que es pensava que s'hi faria l'arròs i no ens va deixar ni sí. Tot
tot per a misses per a ella i la seva ànima més rància que s'hagi vist mai, que quan s'havia de gastar 4 penics per l'esperit de cremar, ja no sabia què li passava. Explicant-me les seves penes tenia corda per no acabar mai, que si la política, que si els terratrèmols i la fi del món, més val que ens ho agafem una mica bé. Mentrestant, Déu nos en guard que totes les dones fossin com ella, contra els vestits de bany i els vestits escotats. És clar que ningú no tenia interès en que ella se'ls posés. Suposo que era una beata, perquè cap home no se la devia haver mirat 2 vegades. Si mai es trobava en una situació prou crítica, és molt millor anar a l'hospital, on ho tenen tot net, però suposo que hauria d'estar un mes per donar-li entenent. Sí, i després, de seguida tindríem una infermera de l'hospital en dansa. S'estaria allí fins que el traguessin, o una monja potser, com la fotografia pornogràfica que té és tan monja com jo. Sí, perquè són tan poca cosa i tan ploramiques quan estan malalts que necessiten una dona per posar-se bons. I el surt sang del nas, diríeu que és, una tragèdia. I allò que semblava que es moria sortint del South Circular, quan es va torçar el peu a la festa de la coral a la muntanya del pa de sucre. El dia que jo portava aquell vestit, m'hi estat portant-li flors, les més pensides que va trobar al cul del cistell, tot el que fos per ficar-se al dormitori d'un home, amb la seva veu de vella conca, amb ganes d'imaginar que es moria per ella. No veuré més el teu semblant, encara que semblava més home, amb barba d'uns quants dies. El pare era igual. A més, no puc sofrir això de posar venes i donar medecines quan es va tallar el peu amb la fulla d'afaitar, arreglant-se els ulls de poll, espantat que no se li infectessin les sangs. Però si fos jo la que estava malalta, llavors ja veuríem quins miraments, sinó que, esclar, les dones miren de no planyes per no donar tantes molèsties com ells. A mi sí que m'importa ben poc ara amb qui ho faci o hagi conegut abans, per l'estil, encara que m'agradaria saber-ho, mentre no me'ls hagi de trobar tots dos sempre davant dels nassos, com aquella porca de la Mari que vam tenir a Ontario Terres, posant-se postissos al cul per excitar-lo. Ja està bé que se li enganxi l'olor d'aquestes donotes pintades. 1 o 2 vegades me l'he temuda i me'l feia costar, quan li vaig trobar aquell cabell llarg a l'abric. Sense comptar aquella vegada que vaig entrar a la cuina i ell feia veure que bevia aigua amb una dona. No en tenen mai prou. Tota la culpa va ser d'ell, esclar, fent malbé les criades i després proposant que podria menjar a la taula amb nosaltres per Nadal. Si no et sap greu. No, gràcies. A casa meva, no. Per què no pots fer un petó a un home sense que t'hi hagis de casar? Primer, de vegades, hi tens unes ganes boges. Quan et sents d'aquella manera tan bé, de cap a peus, que no pots resistir. M'agradaria que un home o un altre m'agafés una vegada quan ell hi és i em fes petons entre els braços. No hi ha res com un petó llarg i apassionat que t'arriba a l'ànima, quasi que et deixa enrampada. I després no puc sofrir les confessions aquelles amb el pare Carrigan. Em va tocar, pare, i què hi ha de mal amb això? On? I jo vaig dir, a la vora del canal, com una bleda. Però en quin lloc del cos, filla meva? A la cama, per darrere. Molt amunt? Sí, bastant amunt. Al lloc de seure? Sí, senyor. Ves si no podia dir cul tant com sona i acabar d'una vegada. Què hi té a veure una cosa amb l'altra? I tu que... No me'n recordo com s'ho va fer anar. No, pare. I sempre penso en el pare. De debò. Què n'havia de fer si jo ja m'havia confessat amb Déu? Quin descans, un pet! És l'alegria del pobret. Qui sap si aquella costella de porc que em vaig menjar amb la tassa de te? Després estava bé del tot.
Amb la calor no li vaig notar cap mala olor. Estic segura que aquell home de la cara tan rara, de cal cancel·lader, està fet un bon poca vergonya. Espero que la llàntia no faci llum. M'omple el nas de sutge. Més val que fer-li deixar el gas obert tota la nit. No podia dormir tranquil·la al meu llit a Gibraltar. Encara que m'aixequés a veure per què dimoni sóc tan nerviosa en això. Encara que m'agrada l'hivern, s'està més acompanyada. Ai, senyor, feia tan fred que pelava. Un fred que pelava aquell hivern que tot just devia tenir 10 anys. Sí, tenia la nina grossa amb aquells vestidets tan graciosos, vestint-la i despullant-la. Aquell vent gelat esbandint-ho tot des d'aquelles muntanyes, la no sé què nevada, Sierra Nevada. Dreta al davant del foc amb la mica d'aviso que portava aixecat per escalfar-me. M'agradava ballar-hi d'un costat a l'altre. Després tornava d'una correguda al llit. Estic segura que aquell home del davant no se'n movia mirant amb els ulls apagats a l'estiu i jo, a pèl, brincant per allí, estava enamorada de mi mateixa. Sempre els homes, per tot arreu, poden triar i escollir el que volen. Una dona casada, una vídua alegre o una noia, segons els gustos. Com aquelles cases cap al darrere d'Irish Street, no? Però nosaltres hem d'estar sempre lligades? No, perquè el que és a mi no em lligaran. No tinguis por, en pic començo. Ja us ho dic jo, per molta gelosia de marits estúpids. Per què no podem seguir sent amics en comptes de barallar-nos? El seu marit ho va descobrir, el que feien junts. Bé, naturalment, i si està fet, no pot desfer-ho, oi? Ja és un coronado de totes maneres. Faci el que faci. I després, passant a l'altre extrem de la bogeria. Com amb la dona de les velles dèspotes, esclar. L'home mai no pensa 2 vegades sobre el marit o la muller. Vol la dona i l'agafa. Per què ens van donar aquests desitjos, si no? M'agradaria saber-ho. No puc fer-hi més, si encara sóc jove. Què voleu que hi faci? Ja és prou estrany que no estigui feta una bruixa arrugada abans d'hora. Vivint amb ell, tan fred que ni m'abraça mai. Si no és algunes vegades quan està dormit, capiculat amb mi, sense saber a qui ho fa. Tot és culpa seva si sóc una adúltera, que deia aquell de la galeria. Ai, quants romanços, i aquestes són totes les malifetes que fem en aquesta vall de llàgrimes. Déu sap que no és tan greu. Ho fa tothom, no? El que passa és que s'ho amaguen. M'afiguro que suposen que les dones hi són per això, o ell no ens hauria fet com ens ha fet tan atractives per als homes. Després, si em vol, m'arriaré les calces a valls d'una estirada i li plantificaré els nassos, tan gros com és. Ja hi pot entatxonar la llengua a 1000 metres forat amunt mentre es passegi per la farigola les meves parts morenes. Després, li diré que necessito una lliura, o potser 30 xílings. Li diré que m'haig de comprar roba interior. I després, si m'ho dona, en fi, no serà tan dolent. No vull deixar-lo pelat com fan altres dones. M'encanten les flors. M'encantaria tenir-ho tot nedant en roses. Déu del cel, no hi ha res com la naturalesa. Les muntanyes feréstegues i després el camp preciós, amb els conreus de civada i de blat i tota mena de coses. I aquell bestiar ferm que s'hi passeja, que eixampla el cor de veure rius i llacs i flors de tota mena i forma, i olors i colors naixent per les cunetes, i totes les prímoles i violetes i la naturalesa. I aquests que diuen que no hi ha Déu no en donarien ni així tot el seu saber, perquè no van i creen alguna cosa.
Moltes vegades li he preguntat als ateus, o com es diguin, que es facin treure el pa de l'ull primer. Després bramen demanant un capellà quan es moren. I per què? Per què? Perquè tenen por de l'infern per la seva consciència bruta. Ah, sí, ja els conec bé. Qui va ser la primera persona de l'univers abans que hi hagués ningú que ho va fer tot? Qui? Ah, ells no ho saben, jo tampoc. O sigui que ja estem aclarits. El sol brilla per a tu, em digué ell el dia que jèiem entre els rododendrons a Howth Heath, amb el vestit de tuit gris i el barret de palla. El dia que el vaig fer decidir que se'm declarés, sí. Primer li vaig donar el tros de pastís de matafaluga que em vaig treure de la boca. I era any de traspàs, com ara, fa 16 anys. Déu meu, després d'aquell petó tan llarg, quasi vaig perdre l'alè. Sí, va dir que jo era una flor de la muntanya. Sí, això, són flors, totes, un cos de dona. Sí, aquesta va ser una veritat que ha dit en sa vida. I el sol brilla per a tu avui, sí, per això m'agradava ell, perquè vaig veure que ell sí que ho entenia i s'adonava de què és una dona. I jo sabia que sempre em faria el que voldria i li vaig donar tot el gust que vaig poder. El vaig anar portant fins que em va demanar que li digués que sí. I primer jo no volia respondre, només mirava enllà, cap al mar i al cel. Pensava en tantes coses. No en sabia res del Mulvey i de Mrs. Stanhope i la Hester i el pare i el vell capità Groves i els mariners jugant a bola moixó i a viola i arrencar cebes, que en deien ells al moll. I el sentinella davant de la casa del governador amb aquella cosa del cas. Pobre diable mig rostit, i les noies espanyoles rient amb les seves mantellines i les seves pintes altes i les subhastes del matí. Els grecs i els jueus i els àrabs. I el dimoni sap qui més de tots aquells extrems d'Europa. I Duke Street i el mercat de Viram, tot cloquejant al davant de Cal Larbi Sharon. I els pobres roquets relliscant mig adormits. I els tipus indefinits embolicats amb les capes adormits a l'ombra a les escales. I les grans rodes dels carros de bous i el vell castell de fa 1000 anys, sí. I aquells moros ben plantats, tots vestits de blanc i amb turbants com reis, demanant-te que t'asseguessis a les seves miques de tenda. I ronda, amb les finestres antigues de les posades, dos ulls que llambregen, una gelosia amagats perquè l'enamorat besi la reixa, i les tavernes entreobertes de nit, i les castanyoles, i la nit, que van perdre la barca d'Algesires, el vigilant fent la ronda sereno amb el seu fanal, i aquell horrible torrent tan fondo. I el mar carmí, de vegades com foc, i les glorioses postes de sol, i les figueres de jardins de l'Almeda, sí, i tots aquells carrerons estranys, i cases roses, i blaves, i grogues, i el rosaràs, i el gessamí, i els geranis, i els cactus, i Gibraltar. De petita, on jo era una flor de la muntanya, sí, quan em vaig posar la rosa als cabells, com feien les noies andaluses, o me'n posaré una de vermella, sí, i com em va fer un petó sota la muralla mora i vaig pensar, en fi, és igual ell que un altre. I llavors li vaig demanar amb els ulls que m'ho tornés a demanar, sí, i em va preguntar si jo volia, sí. Dic que sí, la meva flor de la muntanya, i primer el vaig estrènyer als meus braços, sí, i me'l vaig acostar perquè em sentís els pits tot perfum, sí, i el cor li anava desenfrenat, i sí, vaig dir, sí que vull, sí.
Bé, només unes breus paraules. Corria l'any 2014 quan amb la Montse maquinàvem tot prenent cafè a la plaça Nova i bé, per allà va passar la Gemma, sempre diu que va passar la Gemma, però i s'hi va afegir. Aleshores, vist en perspectiva, sense la Gemma, això hagués sigut molt diferent. Ho estic simplificant molt, però en resum vull dir que em sento molt feliç d'haver format part d'aquest petit nucli, no? Que junt amb la Glòria, la Mercè, la Cristina, la Laura, la Isa també, no? I amb el suport del Centre d'Estudis Argentonins doncs ens vam llançar i ens vam expandir. En aquest temps hem llegit molt, ja ho sabeu, i hem tingut també el recolzament de moltíssima gent des de molts punts des de molts llocs, punt de vista també, no? Però més enllà de tot això i de les dificultats tècniques o de la pandèmia, en aquesta mena com de resum, vull destacar l'encert d'aquesta proposta que ha servit per cohesionar-nos com a grup. I també gràcies a tots els músics que durant aquests anys ens han acompanyat, que han donat una brillantor a les lectures. També vull recordar que durant 2 anys ens va acompanyar la Lina Casanovas, la nostra Lina, que ens va recitar de memòria alguns dels seus poemes. Així doncs, el col·lectiu de lectures en veu alta acomiada les lectures a la terrassa, en aquest cas a l'hort, no? Però no us amoïneu perquè d'alguna manera continuem maquinant i tard o d'hora podria sorgir alguna altra cosa. Moltes gràcies. Bé, i com que volem que això sigui una festa, hem preparat una mica de pica-pica vermut per acabar de reunir. També tenim uns quants exemplars del llibre del monòleg de la Molly Bloom, per si esteu interessants. Realment és un llibre que val molt la pena. Gràcies per venir. The sun shines for you, he said. The day we were lying among the rhododendrons on Hoath Head in the grey tweed suit and his straw hat. The day I got him to propose to me, yes. First I gave him the bit of seed cake out of my mouth, and it was leap year, like now, yes. 16 years ago. My God, after that long kiss I near lost my breath, yes. He said I was a flower of the mountain, yes. And that was one true thing he said in his life. And the sun shines for you today, yes. And that was why I liked him, because I saw he understood or felt what a woman is, and I knew I could always get around him. And I gave him all the pleasure I could, leading him on till he asked me to say yes. And I wouldn't answer first, only looked out over the sea and the sky, and I was thinking of so many things he didn't know. Of Mulvey, and Mr. Stanhope, and Father, and old Captain Groves, and the Spanish girls laughing. And the sea, crimson sometimes like fire, and the glorious sunsets, yes. And Gibraltar as a young girl where I was a flower of the mountain, yes. And I thought, well, as well him as another. And then I asked him with my eyes to ask again, yes. And he asked me, would I to say yes, my mountain flower? And first I put my arms around him, yes. And I drew him down to me, so he could feel my breasts all perfume, yes. And his heart was going like mad. Yes, I said yes, I will, yes.